Hola, bon dia a tothom. Avui us vull fer una presentació d'un vídeo amb la recepta de la salsa cafè París. 5 cèntims abans de començar. És una salsa que, segons la llegenda, o segons la història, el nom ve d'un local que hi havia a Barcelona a primers del segle XX, i que, bueno, es veu que un dia un cuiner, per lo vist, va barrejar el que seria la mantega amb forces espècies, d'acord? I, bueno, i d'ahir vendria l'origen, perquè el local on treballava aquest cuiner era el Cafè París. Sí, ni porta cafè ni és de París, com a anècdota. Llavors, en aquest vídeo, el primer que veureu, mireu, és una cassola on hi ha mantega, que és la recepta original, però que jo, per suavitzar-la una mica i després, a l'hora de treballar-la després, doncs, bueno, li afegeixo margarina també, la compenso amb la margarina, i perquè no es cremi, com sempre, que feu desfer la mantega i la margarina, fiqueu una miqueta d'oli. En aquest cas també li he ficat una miqueta de girassol i una mica d'oliva per també donar-li un aroma. En realitat és una salsa, com us acabo de dir, d'aromes, d'espècies. La recepta que jo tinc me va ensenyar el meu mestre Juan Ruiz Santos, que va ser el fundador i el president honorífic fins al dia que va morir del gremi de cuiners de tota Espanya, que va fundar ell després de la guerra. I, bueno, és una recepta d'ell, no és meva, i sobretot n'hi havia algunes espècies que no podrien faltar. El primer que farem, com veieu, són una mica d'hortalisses, també per aromatitzar. Tot és per aromatitzar tota la salsa, com podia ser la xalota, una miqueta de ceba de figuera, una miqueta d'api, una mica de porro, una mica de naps, una mica de pastanaga. Tot això, quan estigui desfeta la mantega en la cassola, doncs l'acabarem de potxar una mica, no rostir, vull dir, que quedi potxadeta, que no quedi crua. I després acabarem de fer totes les restes d'espècies que n'hi ha. Com podeu veure, també n'hi ha ceps, n'hi ha aquí alfàbrega fresca, n'hi ha sàlvia, camamilla, tila, menta fresca, cibulet, julivert, càperes, cogombrets, n'hi ha tòfona, n'hi ha 3 mostasses com a mínim, té que haver 3-4 mostasses, ja estaria bé, la de Dijon, la mostassa normal, diguem-ne, i l'enciam. I després una miqueta d'oliva negra que tenia jo en casa i, mira, l'he aprofitat. Després n'hi ha les herbes, romaní, anet, farigola, una mica també de canyella en pols i canyella branca, anís, claus, mejorana, ajedrea, Maria Luisa, orenga, tomí, i després més enllà, sembla que me deixo alguna, alfàbrega també, una miqueta més d'alfàbrega. Després n'hi ha cúrcuma, n'hi ha nou moscada, n'hi ha pimentó dolç i pimentó picant una miqueta, n'hi ha també, a veure, curri, també n'hi ha safrà, n'hi ha una mica de sucre per matar una mica d'acidesa que pugui haver-hi, pebre blanc, pebre negre, sal, i em sembla que deixo alguna cosa. I té també, per aquí veig. Després aquí, per acabar, acabarem de fer és a dir, perdoneu, primer afegim els hortalisses perquè sofregeixen, després ja les herbes i les espècies, d'acord? Que es vagin posant. I després, per últim, serien els fruits secs, 3 o 4 bolets diferents, 2 anxoves, una miqueta d'aceitunes verdes, i després, com veieu, n'hi ha avellanes, ametlles, nous, prunes, panses. Podríem haver trobat també arrocols, però no hem trobat. I també que li dona una miqueta de gust, suavitat, és una mica de pebrot escalivat i una mica d'espàrrec blanc. I per últim, l'últim que afegirem serien com a mínim 2-3 formatges mínim que siguin també aromàtics, com podria ser una mica el brie, l'emmental, el camembert i el roquefort. I també, com veieu aquí, posarem el que seria foie d'ànec. Per acabar, una vegada que ja tinguem tot això ja potxat, afegirem el que seria una mica de soja i una barreja de licors que ja tinc preparada, en el qual n'hi ha brandy, n'hi ha whisky, n'hi ha rom, n'hi ha una miqueta de fino, una miqueta de ratafia, martini blanc, martini negre. És a dir, perquè s'entengui, podeu fer fins a 6-8 licors diferents, però tots que aportin aromes, I per últim, afegirem, quan ho tinguem tot triturat a la cassola,
afegirem el que seria la nata, sempre del 36% o 35% com a mínim, que no sigui per culinari, que sigui per muntar. Per què? Perquè aquest greix després ens servirà per acabar-ho de lligar a la cassola tot. Llavors afegirem d'entrada 2 litros, i possiblement seran 3 per la quantitat que farem, i me reservo un per si de cas. I ja veureu el que passarà quan faci la barreja. I ara, com us he dit, bueno, comencem a potxar les verdures. Bueno, la mantega i la margarina ja la tenim desfeta, i ara anem ficant les hortalisses, com us he dit abans, vale? I llavors, poquet a poquet, que se vagin potxant, i després continuarem amb les espècies i les herbes, d'acord? A veure, un momentet, no veieu? Ara aquí. Llavors, ara aquí a la cassola tenim que sofregir tot això, d'acord? Poquet a poquet, que vagin rostint, que se vagin potxant, d'acord? I quan estiguin ja una miqueta ja fetes, ja podem acabar de ficar totes les espècies. Continuarem en el segon pas.